Seguim en Manto d'Estrelles, en MK Local a Televisió, hem estat tranquil·lets en Sergio Cambra i ara anem a posar-se en marxa, perquè tenim ja les festes de moros i cristians de Bocairent. Ens acompanya el president de l'Associació de les Festes de Moros i Cristians de Bocairent, en honor a Sant Blai, Vicente Silvestre. Vicente, hola, bona nit. Hola, bona nit. I benvingut al nostre programa. I en primer lloc, aquesta notícia que eixia fa ja uns dies, que una pàgina web de Moros i Cristians ha escollit a Bocairent com dins de les 10 millors festes d'hivern. Això m'imagino que molt contents, no? Sí, estem contents perquè, a més, ja no era de les festes de moros cristians, sinó de totes les festes d'hivern, d'altres índoles, Bocairent, una de les millors festes, clar, nosaltres la fem de moros cristians, però sí que ens ha agradat i, de fet, últimament estic recibint molts correus de gent tant de Catalunya, de Xina, em va escriure l'altre dia un, que veient tot això s'ha interessat i estan interessats en veure quins dies poden vindre, on poden allotjar-se, per veure festes. O sigui, sí que té una repercussió molt gran, sí. Sí, la pregunta era si es notarà, m'imagino que sí, n'hi haurà gent que vindrà. Sí, l'any passat, per exemple, ja va vindre una televisió japonesa a filmar la Cordà, després ens van enviar el seu DVD en la filmació, i tot això fa que ser les festes al cap de setmana comporta que la gent el cap de setmana es desplaça més a veure aquestes festes tan boniques que fem nosaltres en Bocairent, i jo crec que cada vegada està donant-li més índole i més repercussió a nivell d'Espanya i de fora d'Espanya. Perdona, tenim un amic que ja ve així com 12 o 13 anys d'Itàlia, tots els anys, a passar les festes amb nosaltres. Ell és fotògrafo, no és professional, però li encanta... El coneguem, el van entrevistar una vegada, sí. Viaggio Calderano, correcte, que té una pàgina web que tenim allí penjades fotos de moros cristians des de almenys fa 10 anys. I enguany també ja m'ha dit que torna a vindre. Està clar que un acert que les festes siguin el cap de setmana. Sí, jo pense que va ser un acert que va portar contradiccions entre uns i altres, n'hi ha algú que encara no ho ha superat, però jo penso que pel poble i per tot, i pels festers, i per la gent que viu fora de Bocairent o treballa fora, és molt important. Molt bé. Ara, Vicent, què tenen les festes de Bocairent? Que en ple hivern fa molt de fred, però moltíssima gent va, ja saben de gent d'Ontinyent, que també participarà en les festes. Què té? Doncs, a veure, nosaltres, com bé sabeu, som un poble que tenim unes festes de més de 150 anys, i cada vegada estem encontrant documents que diuen l'antiguitat de Filaes, que no sabien la procedència, però el que fa ja que la tradició, les costums, vagin mantenint-se, i han dit que el canvi són canvis que a poc van fent-se en algunes coses, ens fa a nosaltres que aquesta manera de ser de nosaltres, de l'hivern, les fem que siguin molt nostres, perquè la gent que ve de fora i veu filaes que no n'hi ha en altres puestos, de la forma de desfilar, el calor dins de l'hivern, el calor fester que tenim en Bocairent i la participació tan massiva dels festers, siga que siguin diferents a moltes d'altres pobles. Jo no puc comparar i no vull comparar en ninguna població perquè cada un, les seues festes són les millors i ho respecte, però pensa que nosaltres les fem molt bé. Molt bé. Anem a parlar també de la Fira Suavós, que enguany complís el 150 aniversari. Correcte, com bé ha dit, nosaltres les festes ve de la soldadesca, i enguany vull destacar que la Filata de Suavós complís el 150 aniversari. L'any que ve serà la Fila de Marrocs. Tinc que dir que l'última, la més nova que tenim dels filares és de 1903, totes són antiquíssimes. Entonces, enguany li se donarà una miqueta, ells trauran també en l'entrada un boato commemoratiu, el passat 8 de gener, en l'acte de l'homenatge als capitans, l'associació de festes o la junta de festes vam donar un diploma acreditatiu, tindran una inauguració i han fet un estandard nou, un banderí nou de la Filà, que serà beneït del dia al ciri d'ells, i hi ha que commemorar aquesta antiguitat que tenen i el bé que fan el dia, acompanyant el sant i el piquete que fan el dia Sant Blai per la vesprà,
és un acte preciós que no se'l poden perdre. Molt bé. I si homenatge als capitans i també als festers que en actiu porten ja 50 i 75 anys. Sí, com bé dius, Bocairent ja de fa molts anys està, a tot el que complís 50 anys de fester, està homenatjant-lo, el que és la Junta de Festes, però ja cada vegada ja n'hi ha més, enguany en teníem dos de 75, uno de la fila de contrabandistes, Pepe Reig, i una dels mosqueters, Joaquín Sirera. Estos dos homes, tinc que dir que de Pepe Reig va néixer a meitat novembre, i en festes el van apuntar, i ara té 75 anys acabats de complir, i no han parat d'eixir en la festa. I és de 50 anys, també, gent que valora tota aquesta època, el que estic dient, tota aquesta època d'estar en la festa, de treballar per la festa, d'apoyar quan les filades tenen les seves dificultats, però estan apoyant. Tinc que dir que en aquest acte la Junta de Festes va nombrar de soci honorífic a Vicente Bañó Bañó, que és el sargento major, que és una persona que potser l'hauràs d'entrevistar, un home que va davant en la bandera. L'han nomenat soci d'honor perquè és una persona que està fent una gran faena, ha fet una gran faena en la Junta de Festes. Ja no en la seva fila de Marrocs ha passat quasi desapercebit, però en el que és en la Junta de Festes és una persona que ja porta 33 anys de sargento major, fa de conserge, tot el que demanes ho tens a una persona molt humil i creiem que s'ho mereix i que sigui reconeguda per tots. De fet, va ser per unanimitat l'elecció i estic molt orgullós i molt content d'haver-li concedit aquesta medalla d'or i el títol de soci honorífic. Molt bé. Quin acte mos recomana? Està clar que l'entrada, no? Bueno, sí. Enguany l'entrada serà el dia... 4 de febrer. Enguany, per a que vegeu, tenim una coincidència que fins ara no s'havia donat, que el dia 3, que és el dia Sant Blai, és el dia que es comencen les festes, que es comencen en l'acte de les caixes, a les 7:30 de la vesprada en l'Ajuntament, però a les 6 es farà una missa perquè, clar, és el dia del patró, i la Iglesia té que celebrar el patró. Entonces, ahí enguany és una cosa de coincidència. I aquest dia 3, a les 6 n'hi haurà una missa, es cantarà l'himne a Sant Blai, i corrents a les 7:30 per començar les festes. Molt bé. El 4, sí, el 4 és l'entrada. Jo crec que recomane, n'hi ha 2 o 3 dies bonics, tots, per mi tots, no? Però el que és l'entrada, el dia Sant Blai, la processó també és molt emotiva, molt bonica, i no és un desfile processional, sinó una processó. I després el dia Moros i Cristians, les ambaixades, al que li agrada el tema de història i tot, és molt recomanable. Sabeu enguany que està el tema del permís d'armes, que estem en ello, ja s'han tret molts permisos d'armes, perquè tot aquell que no tinga permís d'armes no podrà disparar. Ho dic perquè Bocairent som dels primers pobles que eixirà, i jo sé que on tenien, i altres pobles alrededor, com Agullent i altres, a Aielo i tal, estan començant ja a treure els permisos i que cada vegada la legalitat estiga més en la festa. Nosaltres també el dia 21 d'este mes de gener hem organitzat un curs del CRE, que són per poder eixir en l'acordar, les canyes que traiem en Bocairent en l'acordar, ens recomana també que tinguin un curs específic per córrer focs, per acordar, per tot el tema de pirotècnic, i anem a celebrar-lo també en Bocairent. Estem ja aquí durant les festes, la gent està apuntant-se, i ara fem festa. Molt bé. Doncs Vicente Silvestre, president, si vol afegir alguna cosa més ja per acabar. Doncs jo afegir, dir a Bocairent, per mig de la fibra òptica, ja està ben este programa de la MK, i este canal, la MK, a tots els que el vegen, a tots els de la Vall d'Albaida, a tota on arribi aquesta emissió, convidar-los a que vinguin a Bocairent, a que gaudisquen de les festes. Intentarem fer-ho el millor possible, intentarem que des de la nostra humilitat la festa siga compaginar en tots, per exemple el dia de les caixes per la nit, que anem tots en la manta, i n'hi ha un ambientet ahí en l'herberet i tal, i el que vinga en festes que sigui benvingut, y ahí tenemos que ir en nuestra casa para cuando vulguin. Muy bien, muchas gracias. Nosotros nos vamos a publicidad y a la vuelta a las fiestas de la Beata Inés de Benigànim, y también José Luis Ortiz desde Moixent nos hablará de San Antoni. Hasta ahora.